Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides per rolers amb pressa. Avui, Dark Age of Man. De vegades, bussejant per la xarxa, es troben petites perles roleres com aquesta, no tant per la seva qualitat com per allò que proposen. Es tracta d'una ambientació fantàstica al medieval en una Anglaterra alternativa. El sistema és un dau de 12 més característica contra una dificultat establerta pel director de joc, que no tira mai. Fàcil i avorrit, és a dir, perfecte per als amants d'allò narratiu. I per reblar el clau d'allò narratiu, les dues idees que destaquen sobre les altres. Primer, la màgia és absolutament oberta. Això és, el jugador proposa quin conjur vol fer i tira contra la dificultat del PNJ o de la situació. I segon, les aventures es dissenyen amb una premissa inicial, un objectiu, i ara ve lo bo, una taula d'encontres o situacions aleatòries repartides en una campana de Gauss de 3 daus de 6, que el director de joc ha d'anar obtenint a mesura que l'aventura avanci, de tal manera que ni ell mateix sap cap on anirà. En definitiva, perles roleres en el fons de la xarxa global. Fins aquí la ressenya.